La vida així era molt mísera. Era mísera. És que teníem, menjàvem. I és que no miraven. Per què? Això veníem de segat de dalt dels bancals eixos del passet. A Benitaia, davant de la casa de Mengual, estava l'altra era, i allí batien els de Benitaia. Allò era una festa. Es divertien molt. No hi havia televisions i t'havies de buscar el que fora, a jugar a conillons. I anem a escola en una enciclopèdia. Vaig fer hasta regla 3 i sonetos. Aigua potable no n'hi havia. El Cantarellès tampoc. Vivien bé perquè el terme és molt bo i donava el que les persones s'esforçaven per treballar, doncs donava molta renda. Així es feia de tot. Si no com avui no es fa res, es feia de tot. Blat, ordi, dacsa, cigrons, credilles, melons, de tot. Criaves dos cerdos, uno per vendre i l'altre per menjar. Fes botifarres, llonganisses i de tot. Penjaves i tenies de menjar per tots, bones que les feien. Però totes les cases vivien. No hi havia ni una casa tancada. Totes. Si n'hi ha 100 o n'hi ha 150, no sé les cases que hi ha. A totes vivien. Així antes es vivia bé, perquè el camp donava, estava tancat i el poble donava gust estar.